Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. I s'han de posar en valor aquestes obres, perquè fan falta i fan falta. El que passa és que nosaltres el que demandem és que hi hagi un cronograma, que hi hagi un pla concret en períodes, en temps i en pressupost. I això no s'està fent. I aquí d'entrà, no només el Ministeri, que és el que té competència, sinó també d'entrà la Generalitat de Catalunya i d'entrà la Societat Ebrenca. I aquí tenim diversos nivells, no? O diversos grups. Primer, a començar, tenim la taula de consens, que són 7 ajuntaments del Delta, les dues comunitats de regants i empreses o entitats del sector productiu del Delta, que s'han unit, han fet un pla Delta que nosaltres assumim gairebé al 100%, és un pla que està molt ben fet, a més per tècnics que nosaltres coneixem i tenim confiança en ells, no? Però clar, això no deixa de ser una declaració d'intencions, perquè la taula de consens no té ni recursos ni té competències, però ja està bé que es vagin començant a fer coses. Després, per l'altra part, tenim la Generalitat de Catalunya, que el Delta de l'Ebre té zones protegides i l'únic que té competències la Generalitat és les de zones protegides, que són les llagunes i camins de guarda i poca cosa més. I per l'altra part tenim el Ministeri, que este realment és el que té les competències i el que té els recursos. El que passa és que el Ministeri també ha tret, no ha tret, traurà un pla, que és el Pla de Protecció del Delta de l'Ebre, que encara no l'ha tret, fa molt de temps que l'hagués hagut de traure i no l'ha tret, i allí tindria que marcar les directrius.